Existeix la possibilitat d'un contacte més directe entre pagesos i consumidors? Aquestes i diverses qüestions s'han posat en comú a l'Agri Aproxima't, una jornada informativa organitzada al Parc Agrari del Baix Llobregat, on pagesos i consumidors han ofert els seus punts de vista i les seves impressions. Per fer una aproximació entre els consumidors i els productors, entre els pagesos d'aquí al Baix Llobregat i els consumidors que hi ha al voltant, perquè coneguin, que tenen molt a prop d'on viuen, doncs que hi ha una producció de proximitat d'una zona que ha estat tradicionalment el rebost de Barcelona, de l'àrea metropolitana de Barcelona, i que per tant aquesta coneixença farà doncs, que la gent valori més aquestes produccions i en definitiva pugui conèixer, el pagès pugui conèixer qui li consumeix allò que produeix, el consumidor qui produeix allò que consumeix. Home, bàsic, jo crec que estem molt a prop i que és molt important que ens coneguem. No podem deixar que la relació es faci a través d'intermediaris només i que no ens coneguem si estem tan a prop. Vivim als mateixos pobles i ciutat i ens hem de conèixer. I està molt, molt bé tenir aquesta oportunitat. És establir el màxim possible de ponts amb els consumidors, que ells vinguin a casa nostra, que vinguin al nostre obrador, que vinguin als nostres camps i vegin com estem produint. I en el dia a dia doncs, van rebent els nostres productes, les famílies, i si hi ha qualsevol cosa, doncs, sempre ens anem comunicant. Llavors, bàsicament és informar què estem fent nosaltres, que el consumidor ens informi de què és el que vol, i llavors amb aquesta relació doncs, aconseguim anar millor. I el més important de tot, aquest boca a orella de la gent que ha vingut avui en aquesta jornada, tindrà famílies, tindrà amics, reunirà amb qui sigui i li dirà, escolta, vaig estar allà, vaig escoltar moltes coses que ja sabia, però dues de molt interessants. I això és lo important d'aquestes reunions, d'aquestes trobades. Aquí abans han dit una cosa que era molt important, és el tema de confiança. Al final, si el que t'està venent un producte tens prou confiança en ell perquè ell t'està dient, escolta, això és del Prat, que han comentat la carxofa, o això és de, tot i que sigui d'una altra banda, de Castelló, com la taronja que deien, quan vas a casa i tastes això i comproves que allò és bo, doncs estaràs content, és que al cap i a la fi és el que busques. La jornada ha finalitzat amb un tast gastronòmic, oportunitat per degustar els productes cultivats a casa nostra.